existeix entre el psiquiatre i l'intervenció comunitària. Vull dir, no és un tema ni de bon tros general, però sí que, perquè a més el territori català és divers i les experiències territorials també són heterogènies i diverses, però sí que ara fa poc vam tenir que intervenir en un territori perquè havia unes disfuncions en aquest sentit. Vull dir que d'alguna manera és important que els professionals de salut, especialment els que estan amb el FESMA i amb els dispositius d'ingrés, han de ser derivadors a la xarxa comunitària i alhora s'han de coordinar amb aquesta xarxa. Una altra dificultat, al meu entendre, una psiquiatria que cada vegada es torna més biologista i amb pocs valors de psiquiatria comunitària, i això per mi és un fet bastant evident. Una altra, una oferta que no s'ajusta moltes vegades a les expectatives dels afectats i de les seves famílies. Vull dir, les mancances de recursos es donen principalment, per exemple, en l'àmbit social, amb tot el tema de l'habitatge, i també tenim dificultats en l'àmbit laboral ocupacional, que s'havia avançat i que és un forat important que tenim i que ve a completar també tot aquest mapa de recursos. La manca d'un programa comú entre els diferents serveis que tenen a l'usuari, la manca de consens en els objectius d'intervenció sobre l'usuari, en general prima l'estabilitat del pacient i col·locar-lo en algun lloc i es perd l'objectiu bàsic de l'autonomia i el suport real. És que d'alguna manera aquesta diferència de paradigmes professionals comporta la manca d'objectius compartits i de vegades tens la impressió que la persona usuària acaba exercint de coordinadora entre els diferents serveis. Després, un altre tema important és la dificultat d'accedir a tota la informació de l'usuari. La prevalença moltes vegades del discurs sanitari sobre el social, que l'objecte d'intervenció tendeix a focalitzar-se d'alguna manera especial en la malaltia i en les necessitats clíniques que aquesta requereix. I després també, per últim, jo vull destacar la manca de coneixements i conscienciació que moltes vegades tenen les famílies a l'hora de tractar amb els usuaris. Així, d'una manera molt ràpida, jo destacaria aquestes dificultats. Bueno, jo, a part d'algunes coses que ha dit el Lluís, home, jo crec també, Lluís, que hem de fer una reflexió nosaltres com a administració que no tenim una planificació conjunta del que són els serveis sanitaris i socials i que això seria molt important, que realment això que diem, que la planificació es basi en les necessitats de les persones i també en les situacions dels territoris, això també seria molt important. A vegades també tenim carteres de serveis diferenciades i potser poc adaptades a la realitat de les necessitats i aquí també hauríem de fer una revisió. I sí que és veritat que tenim una heterogeneïtat de proveïdors, això a vegades també pot dificultar, però no té per què ser un dels principals problemes si tenim clara quina és la filosofia i quin és el model que volem compartir. És veritat que moltes vegades tendim a la sanitarització dels problemes i aquest és un aspecte que també nosaltres estem incidint moltíssim, que en l'entorn, diguéssim, els problemes de salut mental tenen un component biopsicosocial i per tant també és molt important tenir en compte aquesta part més psicosocial a l'hora de la planificació dels serveis. És veritat que tenim, diguéssim, professionals amb cultures molt diferents, però quan un fa una anàlisi del que està funcionant en el territori, veus en molts territoris que ja hi ha un treball bastant coordinat entre els àmbits professionals. O sigui que jo crec que també el que és molt important és que això que hem fet com a voluntat de govern, de pla integral i de PIAIs realment tingui una traducció a la realitat, en els serveis i en l'atenció a les persones. Molt bé, moltes gràcies. Tot i que anem una mica tard, em permetré agafar-me 10 minutets de la taula que ve després per acabar una mica de tancar tot aquest debat que estem iniciant, que és molt interessant.
Sí que hem parlat de dificultats, que Déu-n'hi-do les que han sortit, però també, i abans ja s'ha comentat i ara també, tenim alguns marcs d'oportunitat i coses que ja estem fent, començant a fer ben fetes i en les que ja estem avançant. Abans s'ha comentat el PRIAIS, tenim el Pla Integral també que ens ha de permetre avançar en aquest sentit, tenim una xarxa de professionals i una xarxa comunitària amb ganes d'anar avançant i de treballar perquè justament puguem atendre millor a les persones i donar resposta a les seves necessitats. I us volia preguntar en aquest sentit quines són aquestes oportunitats que vosaltres detecteu i també com a l'Activa't, com a projecte que planteja justament aquest treball en xarxa entre els diferents dispositius posant al centre la persona, què ens pot aportar també aquest projecte per començar a avançar en aquest repte que heu comentat que tenim davant d'anar alineant cada cop més la xarxa de salut mental, de parlar d'una xarxa única i no de les xarxes, sinó d'aquesta xarxa que ens ha de permetre treballar i atendre les persones correctament. Sí, jo diria, he comentat que s'està treballant bàsicament en dos nivells. Hi ha des d'una perspectiva més macro, ho hem comentat, el PIAIS, el Pla Interdepartamental d'Atenció i Integració Social, que té una concreció amb un full de ruta, que són aquests projectes 2014-2015, i que recull d'alguna manera també moltes de les línies de treball i d'actuacions que estaven en el Pla d'Atenció Integral de Salut Mental i Addiccions. En total, aquest full de ruta concreta 8 projectes molt potents, dels quals 2 tracten específicament de l'àmbit de la salut mental. El projecte 1, que s'anomena Adequació i Ordenació de la llarga estada sociosanitària i de salut mental, i el projecte 3, que és pràctica integrada, social i sanitària en la xarxa de salut mental i addiccions, vull dir que cau de ple amb el que estem discutint aquí. I a més hi ha un altre projecte, a més d'aquests 2 projectes, hi ha un altre que crec que té una importància també cabdal, que es centra en la interoperabilitat dels sistemes d'informació. Per tant, d'alguna manera el PIAIS està treballant en 2 escenaris. Hi ha un escenari més de creació de models, mitjançant aquest full de ruta, aquest document de projecte del 2014-2015, en què s'està treballant també amb els territoris, amb els ajuntaments, amb la Diputació, i aquí hi ha presència dels tres nivells, l'àmbit social, l'àmbit sanitari i del propi PIAIS. I l'altra cara del PIAIS és la implementació territorial. La implementació territorial implica la creació d'òrgans de governança i l'aprovació de plans funcionals que estan elaborats pels diferents agents d'un territori. Per tant, aquí estan també els professionals de primera línia. Per tant, d'alguna manera, aquí està rau, d'alguna manera, la dificultat d'aquesta arquitectura del PIAIS, que d'alguna manera compagina alhora tot el que és un procés de modelització i d'implementació territorial, tenint en compte aquesta diversitat territorial a la que feia referència, i també d'experiències de coordinació, com comentava també la Cristina, i de treball en xarxa amb alguns territoris que no són d'ara, que tenen una llarga trajectòria. Per tant, tenim exemples de bones pràctiques amb el territori. Ara estic pensant en l'Ajuntament de Sabadell, que porta ja una llarga trajectòria i que ha anat més enllà de la coordinació. Hi ha una integració real de les dues xarxes. Barcelona, Vilanova, Mataró, Reus, el Consorci de la Garrotxa, en Girona tota la feina que s'ha fet amb els diferents agents territorials a partir també d'alguna manera del lideratge de l'IAS. Vull dir, en tenim experiències territorials, que tot això, com comentava, el territori és heterogeni i era necessari tenir aquest paraigües normatiu per poder avançar i d'alguna manera poder transferir i sistematitzar totes aquestes experiències. Per tant, vull dir que no ho oblidem, s'ha dit, però és importantíssim la implementació territorial i el paper actiu que poden tenir els ajuntaments i que tenen els ajuntaments i també, òbviament, les entitats. I després, des d'una perspectiva més departamental, també estem d'alguna manera impulsant mesures
per garantir aquest contínuum assistencial i fer efectiva l'aplicació del paradigma de la recuperació. Vull dir que tot això també està enfocat en aquesta direcció. Nosaltres hem canviat el sistema de finançament de la llar residència, la llar en suport, i també es començarà a treballar ara properament amb el programa d'autonomia de la pròpia llar i segurament tot això implicarà una reforma en profunditat d'aquest programa i d'aquí sortiran diferents nivells també d'intensitat en l'atenció. Per tant, és un canvi de finançament que ha de facilitar que les persones puguin passar d'un dispositiu a un altre en funció de les seves necessitats d'atenció. Així mateix s'ha treballat per millorar l'accés als recursos d'habitatge i amb la idea de constituir comissions territorials en les que hi ha presents les dues potes, tant els representants del Departament de Salut com de Benestar Social i Família. I després una altra línia que estem promovent i impulsant fa referència a la implementació de la metodologia de l'atenció centrada a la persona. És un camp que s'ha avançat molt en l'àmbit de l'atenció residencial de la gent gran i que ara s'ha començat a treballar també amb altres sectors. Vull dir que d'una manera parteix de la filosofia, que tampoc és nova, que la persona usuària i la seva família passen de ser concebudes com a receptors passius del servei a tenir un paper actiu, en la línia del que va també aquest projecte, amb veu amb el propi procés assistencial. És un plantejament que va més enllà, perquè implica, i això ho hem fet en l'àmbit de la gent gran, reestructurar espais, canviar espais, tenint en compte les necessitats i l'opinió de les persones, dels usuaris. Això ha implicat formació de professionals, flexibilització i personalització de la intervenció. Vull dir que tot això s'ha de traduir després en un pla d'implementació en cada establiment en canvis importants i en profunditat. Vull dir que fins i tot, ara que comparteixo també amb la Cristina el que has comentat de la necessitat d'apropar les carteres, que vull tenir en compte també l'atenció centrada a la persona. Vull dir, segurament les carteres que tenim ara, aplicant aquesta perspectiva, serien totalment diferents. Hem d'anar cap a unes carteres més centrades en necessitats i per aquí sí que podem compartir carteres, posant l'accent en les necessitats i no, com s'ha fet moltes vegades, en el diagnòstic, amb l'etiologia, amb el tipus de discapacitat, surten unes carteres de vegades infumables. Vull dir, per tant, crec que d'alguna manera el canvi i adoptar aquesta perspectiva et fa mirar-ho tot amb unes ulleres totalment diferents amb el tema, i segurament haurem de treballar per tenir una cartera més en aquest sentit, una cartera més flexible i una cartera més simplificada. Tenim una de les carteres més gruixudes d'Europa, amb un poti-poti, que té la seva lògica i la seva coherència, també per l'evolució que han tingut els serveis socials a casa nostra, però que en aquest moment crec que tal com està tot s'ha de repensar, reformular i plantejar-la d'una altra manera. Moltes gràcies. Bé, jo crec que hi ha moltes coses, les ha dit el Lluís, però jo crec que realment aquest àmbit del que és l'atenció sociosanitària jo crec que té beneficis per tothom. Jo crec que són oportunitats i beneficis sobretot per les persones afectades, aquell canvi del que suposa ser al centre i per tant tenir un altre tipus de relació amb els serveis i ser agents més actius, una major satisfacció per part dels professionals i de les persones afectades, més coneixement i més comprensió de què fa cadascú i quines són, com funcionen els altres dispositius. Jo crec que també és molt important posar en valor el treball social. Jo crec que aquest és un element també d'oportunitat amb aquest model d'atenció sociosanitària. I jo crec que, a més, des d'un punt de vista que hem d'aconseguir optimitzar millor els recursos que tenim, ser molt més eficients i millorar en conjunt quina és la qualitat de l'atenció que donem. I jo crec que també és un tema que llavors generem més confiança de les persones en els serveis públics. Jo crec que tenim exemples de bona pràctica. Quan ara, per exemple, hem tingut que en un projecte europeu Girona ha estat un dels models més eficients en salut mental d'Europa, no és perquè tinguem més recursos. Girona no té més recursos que altres països, sinó que els gestiona millor i que té aquesta visió més integrada del procés d'atenció de la persona afectada i de la resposta de l'àmbit sanitari i social. Però, per exemple, també ens estem trobant amb resultats del Pla Integral d'Atenció als Trastorns de l'Espectre Autista.
Les unitats funcionals que hem creat, on hi ha dispositius de l'àmbit sanitari i educatiu i de benestar, un dels resultats en tema qualitatiu és com els professionals estan satisfets d'aquest treball conjunt. Per què? Perquè jo crec que ni la persona afectada ni els propis professionals tenen, diguéssim, que cadascuna de les xarxes depèn de diferents departaments, però la realitat en el territori haurien de treballar de manera més integrada i donant resposta més a les necessitats, com a vegades com a equips més integrats i més units. Jo crec que el projecte Activa't és realment un reflex d'aquest treball. Crec que el valor que té primer és que surt d'una necessitat expressada per les pròpies famílies i els propis usuaris. I aquest és un element que té realment un potencial importantíssim. Vull dir, hem escoltat el que necessiten i davant d'això hem treballat conjuntament a l'àmbit professional, a l'àmbit associatiu i a l'àmbit social amb els municipis al costat per donar una resposta integrada. Segur que podrà ser un exemple de bona pràctica i segur que tindrem resultats bons, que els haurem d'avaluar, però que tindran impacte en la qualitat de vida de les persones, tindran impacte en un ús més adequat dels serveis i que a més tindran un impacte en el sistema. I jo crec que a més tindran un impacte en un aspecte que encara està massa present en l'àmbit de la salut mental, que és l'estigma i l'aïllament social que les persones afectades com les famílies pateixen en aquest entorn. Jo crec que tots estem molt satisfets del projecte Activa't, tothom se'l sent molt seu. La sala d'avui és un reflexe d'aquest tema, però jo també voldria aprofitar per agrair l'esforç que tots plegats han fet i la resposta que ens hem trobat en el territori, tant per part dels professionals com de les associacions de persones afectades i famílies. Sí, jo crec que és un projecte que s'emmarca de ple amb el que parlava, el paradigma de la recuperació i el foment de l'autonomia personal i familiar, i a més que ho fa una mica més enllà de les lògiques de les xarxes social i sanitària, perquè posa l'accent en el moviment associatiu, proper a les persones i amb capacitat per adaptar-se, per tant flexible, a les necessitats d'aquestes. Vull dir que jo crec que l'Activa't té un impacte important en dos sentits. D'una banda, treballa per la reconducció de la intervenció en famílies, amb l'objectiu d'afavorir aquesta autonomia de la persona i, per tant, té en compte tant la dimensió individual com la familiar, això ho fa interessant, i, d'altra banda, el suport que es pot donar des de les xarxes d'associacions de familiars desplegades arreu del territori són un element clau dins d'aquest model d'intervenció. Vull dir que d'alguna manera es converteix en un dispositiu més dins d'aquest conjunt de serveis d'atenció a la salut mental i, per tant, incorpora també aquesta dimensió social i comunitària. Molt bé, segurament podríem estar parlant molta més estona, han sortit coses molt interessants, no tenim temps, sí que hi ha coses que estan canviant, que s'estan activant, ja ho hem vist, aquí tenim davant, per tant, un camí per recórrer important i només ens cal seguir treballant. Moltes gràcies als dos per acompanyar-nos avui i seguim. Moltes gràcies. Bé, abans de continuar, i mentre els nostres convidats abandonen l'escenari, ja poden anar pujant els següents, sisplau, comentar-vos una coseta. Estem actius per la salut mental, però també estem actius a les xarxes socials. Estic veient que molta gent està fent fotos amb els seus mòbils. Podeu seguir la jornada d'avui al Twitter a través del hashtag Activa't per la salut mental. Aquella cosa que no sé com es diu, Activa't per la salut mental. Bé, acabem de veure des del punt de vista de l'administració. A veure, un momentet, sisplau. Sí. Ens acabem de col·locar i saludar. Acabem de veure des d'un punt de vista de l'administració les necessitats, la necessitat que existia de disposar d'una eina com l'Activa't per la salut mental. Hem vist també la necessitat d'un acompanyament global cap a la persona i, de fet, aquest projecte Activa't per la salut mental significa una gran oportunitat per fer realitat tot això. Fins ara hem vist el punt de vista de l'administració, però ara veurem el punt de vista dels autèntics protagonistes
d'aquest projecte Activa't per la Salut Mental, que és la gent que conviu amb un problema de salut mental, els familiars i també els professionals que hi conviuen amb aquest problema. I, per tant, mentre acabem de microfonar, i així guanyem una miqueta de temps, li cedeixo la paraula a l'Aleix Causa, que serà el moderador qui conduirà aquesta conversa, que és el codirector d'Espora Sinergies. Aleix, tot teu, quan vulguis. Hola, bon dia a totes i tots. Bé, abans, per no despistar-me, començaré presentant els protagonistes de la xerrada que farem ara. Començaré pel Lluís Miguel, director d'Atenció Comunitària i Programes Especials de Salut Mental, de l'INAT del Parc de Salut. Després el Carles Peñarroya, testimoni en primera persona de Salut Mental Sabadell. L'Edgar Vinyals, president de la Federació Veus, Federació Catalana d'Entitats de Salut Mental en primera persona. I, finalment, la Marisa Blanco, familiar d'una persona amb problemes de salut mental de l'associació AREP. La nostra idea és que tinguem una conversa. Aquesta conversa el que pretén és que es basi en les nostres experiències. Les nostres experiències són diverses. Sabem que en salut mental fins i tot a vegades poden ser contradictòries. Aquí aquesta diversitat és el que ens aporta valor. Tenim perspectives diferents, perspectives que volem que xerrin entre elles. No cal que us poseu d'acord, no passa res, simplement expliquem. Així mateix, podríem parlar de moltes coses de salut mental, però ens centrarem en el moment en què ens posem en contacte amb la xarxa de salut mental. Per això el nostre títol és Tenim un diagnòstic i ara què? Sabem que passen coses abans, però només ens centrarem a partir d'aquest moment. I sí que, si tenim temps, en els últims minuts intentarem obrir algunes preguntes perquè pugueu fer en els nostres ponents. Sí que creiem que és important que aquest diàleg que tindrem aquí centri en l'experiència personal o compartida que els ponents tenen respecte a les necessitats que les persones tenen quan se'ls dona un diagnòstic. Concretament, les necessitats que tenen les persones quan són ateses pels serveis i pels professionals. Ho comentem perquè sovint les necessitats terapèutiques són aquelles que ja estan sobre la taula. Però en el nostre cas, el que volem és aquelles necessitats que tenen a veure perquè les persones puguin portar una vida independent, perquè puguin prendre les seves decisions en la seva vida. Normalment, aquestes necessitats, històricament, han quedat o amagades sense el focus o subjugades a les necessitats terapèutiques. En concret i en definitiva, el que volem és que els nostres ponents exposin les necessitats, posin llum en aquestes necessitats que tenen les persones quan són ateses i sobre allò que ajuda i no ajuda a poder parlar de recuperació. Què ens ajuda a parlar de recuperació? Què va bé per la recuperació quan estem en contacte amb la xarxa i què ajuda a que la persona pugui crear el seu propi projecte de vida. Dit això, començarem per la part més emotiva, que seria què se sent quan es dona un diagnòstic, quan es rep un diagnòstic, quan un familiar rep un diagnòstic. Què passa en aquell moment? Com vulgueu. Bueno, pues yo cuando un familiar directo, una madre, un padre, etcétera, recibe a su hijo, que normalmente viene de un ingreso casi siempre traumático, involuntario, cuando lo recibe en casa con un diagnóstico de un problema de salud mental grave, pues te hundes en la desesperación. Porque para empezar no entiendes nada. Todo lo que sabes sobre el tema es terrible, porque todo viene deformado por culpa del estigma, que todos conocemos, ¿no? Has perdido todas las expectativas con aquel hijo que tenías, porque el hijo que te vuelve ya no es el mismo que se fue, porque lo han cargado de medicación, vuelve completamente, diferente, dormido, abstraído, cerrado. Entonces has perdido todas las expectativas y como tal pérdida, pues haces un duelo total, como si hubiese, no voy a decir como si hubiese fallecido, pero sí, como si aquel hijo ya no existiera. Existe otro, pero aquel ya no existe. Existe otro al que sigues queriendo, pero haces un duelo con todas las etapas del duelo, con una etapa más, que es la etapa de la culpa. En las familias se crea la etapa de la culpa, que es terrible.
si no le hubiera hecho, si le hubiera hecho, si le hubiera dicho, si no le hubiera dicho. Y la culpa a nivel familiar, a nivel de todo el entorno. El padre acusa a la madre acusa al padre, acusas al hijo mayor porque no le cuidaste al pequeño, porque le diste demasiado no sé qué, etcétera, etcétera. Todo esto deriva muchas veces en unos traumas familiares que derivan pues, en rupturas traumáticas y terribles. Muchos, yo conozco, porque no hablo por mí sola, hablo por todas las familiares que conozco en los años que llevo en el tema de salud mental. Y entonces te encuentras con que cantidad de todas estas familias han derivado en rupturas matrimoniales, separaciones traumáticas casi siempre. Sobre todo también hay el hijo mayor o la hija mayor que se independiza cuando no es hora de independizarse, cuando todavía no tiene ni medios económicos, a veces abandona los estudios y se va de casa porque no puede soportar aquel ambiente. Y también hay otro problema añadido, es el de los hijos pequeños. Los hijos pequeños a veces acarrean durante toda su vida unos traumas de celos y terribles carencias porque creen que los padres solo quieren al hijo enfermo. Entonces, todo esto hace que te olvides de ti mismo, la familia se olvida de sí misma y sobre todo la madre. Dejas de salir, porque el entorno tampoco lo entiende, porque los amigos tampoco lo entienden, porque los familiares tampoco lo entienden. Dejas de salir, dejas de cuidarte, ya no vas ni a médico, ni al dentista, ni en ningún sitio, no sales. Entonces te olvidas de ti misma y caes muchas veces en una depresión. Por lo tanto, para no alargarme, se produce lo que podríamos decir una desesperación total en la familia. El que és la perspectiva de la persona que ho pateix en primera persona, el tema de la culpabilitat es torna també en un autoestigma, diguéssim. Jo també em sento culpable, alguna cosa no he fet bé a la meva vida i per tant porto una motxilla que em pesa molt. I a nivell terapèutic no hi havia una psicoteràpia ni en els anys 90 ni en l'any 2015. Llavors, què passava? Que era aquest desgast personal amb la família i, clar, evidentment, arribes en un punt en què les teves emocions les tens que saber tocar. Jo me'n recordo quan a mi em van diagnosticar d'esquizofrènia, quan jo tenia 17 anys, que, esclar, ho enfocava una mica que hi ha una part de la persona, de l'individu, que no funciona, la culpa la té l'individu, encara que sigui psicosi i deliri, i per tant aquest usuari, aquest pacient, té que detectar la part d'aquesta persona que no està bona. I realment això és una censura personal totalment. I com deia la Marisa, per un cantó hi ha els professionals que es cremen, també els familiars, llavors ens barallem tots i el que s'ha d'intentar és això, crear una harmonia primer des de la família i després la teràpia ja la intentarem buscar perquè les persones no totes són iguals. Una mica el que falta és això, el personalitzar, el cadascú li afecta i té una afectació perquè té la seva idiosincràsia, la seva forma de ser. Què en penseu? Sí, jo, connectant amb la sensació, amb els records que tinc, que vaig sentir quan em van donar la notícia, certament en un primer moment va ser balsàmic, em va resultar alleugerador. Per què? Perquè em deien, dintre d'uns mesos on tot era confusió, incomprensió, on tot i que els familiars, jo mateix, la gent del voltant, intentàvem fer coses per tal d'anar gestionant el que anava succeint en el dia a dia, doncs eren mesos de la sensació de no governar les situacions. Aleshores, està canviant tot, tu mateix sents que canvien les teves relacions, que canvia la relació amb tu mateix, com penses, com sents, com et comportes, com et relaciones, i això no sempre dona temps de donar-li un sentit. Moltes vegades van succeint fets traumàtics, desagradables, que generen molt patiment, i clar, quan et ve algú i et diu, escolta'm, que tot això que ha passat, que no sabíeu per on entomar-ho, és això, passa això. Ostres, uau, ja sé què passava. Era això. Clar, quan aquesta idea tu l'entomes, perquè realment necessites molt tenir una seguretat, una resposta, doncs després el com, què fas amb això que entomes i quin sentit li dones, doncs depèn molt dels espais que hi hagin. Abans el Lluís Grande ho deia molt bé, això de desestructurar els espais, de flexibilitzar-los i que passin altres coses.
No? Malauradament, en el moment del diagnòstic no passen moltes coses, només passa una, que és que et donen aquest diagnòstic i el tractament. Per tant, crec que aquesta sensació balsàmica pot ser una mica tramposa, ara jo ho veig així en la meva història, perquè falten moltes coses en aquell moment. Lluís? Com aquí estem per representar una miqueta les diferents visions i perspectives, dit que els metges o els sanitaris o els professionals que intervenim també ens emocionem, perquè si no, a vegades queda la part dura aquesta del psiquiatre, el psicòleg, l'infermer, el treball social, que sí que m'agradaria fer un petit incís, perquè jo crec que sempre és important en un moment donat treure una miqueta l'emoció i parlar de la tècnica en una fase inicial, que és el que a nosaltres ens poden veure com en un moment donat com freds. Vull dir, el diagnòstic és una eina per nosaltres i ja que estem aquí amb el projecte Activa't, i aprofito per donar les gràcies que m'heu convidat, etc. És una eina que serveix per situar-se. Això de situa't serveix per situar-se. Situar-te el professional, situar la família, situar el pacient